vaig a mirar quina hora és, perquè jo a tota hora necessito saber l'hora. Aviam, quina hora diu aquest rellotge? Oh! Oh! Una màscara! Que bonica! Vejam. Està fet amb paper de falla. Sí, com les falles de València. Oh, m'agrada molt, m'agrada més aquesta cara que l'hora. Sembla el rostre del temps.